Sí, el titero percep que aquell arbre no vol ser tallat, se n'ha de buscar un altre. Queda indultat. Eh? Ok, aquest instrument té una particularitat a l'hora de tocar-lo. Jo li pego aquí al mig, mira com sona. Ok, ja està, ja està. I ara fem una petita variació només. Jo el moc uns mil·límetres així i veiem si el so canvia. Joder, si ha canviat. Perquè algú sap perquè ha canviat el so. Sí senyor, perquè l'aire pot sortir per sota, aquí no pot sortir, silenci, escoltem-ho. Aquí no pot sortir i el so és molt més fort. I el poder sortir, el qual vol dir que hi ha de tocar el djembe sempre tirat endavant. Posem-ho a terra, sisplau, djemberos, a terra i una mica endavant.